Doncs benvolgut jurat, companys i oients. Som l'Institut Vilanova del Vallès, representat per David, Paula, Daniela, Pablo i jo mateixa, la Maria. I el dia d'avui representarem la postura que el culte al cos el culte al cos no és una amenaça per la salut. Seria absurd per part nostra tractar de sostenir la inexistència de casos dels que, darrere un suposat culte al cos, s'ha desenvolupat un seguit de desafectacions de la salut. Però podem atribuir el problema al culte al cos o més aviat a la pràctica d'aquest? Dit d'una altra manera, si veritablement el culte al cos fos el responsable d'aquestes afectacions a la salut, com és que només es manifesta en alguns casos i no en la seva totalitat? Aquesta reflexió ens condueix indefectiblement a considerar que el problema no rau en el fet de cuidar de l'estat del nostre cos, sinó que hi ha persones que no són capaces de mantenir un equilibri que els permeti fer compatible la cura del propi cos amb la de la salut. El fet que hi hagi persones que s'excedeixin amb els medicaments és problema dels medicaments o de les persones que els consumeixen? Són els medicaments una amenaça per la salut? El problema, doncs, no és cuidar de l'estat del nostre cos, sinó perdre l'equilibri i no saber gestionar aquesta cura de manera saludable. De fet, el culte al cos es pot entendre com un gran motor de motivació per seguir mantenint-te actiu i millorar la nostra salut física i mental. Ara m'agradaria que us imagineu que sou a punt d'escalar una gran muntanya. Al principi, els vostres passos són segurs, però a mesura que va passant el temps i comences a escalar-la, el cansament comença a passar. I els teus passos comencen a fer-se menys segurs. I estàs en un punt que penses rendir-te, però de sobte mires a dalt de la muntanya i trobes una persona que t'està saludant. Llavors, llavors sents un sentiment d'admiració i penses, si ella ha pogut, jo també puc. Llavors, una nova força, una nova energia neix de tu i al final arribes al cim. Tot és així com nosaltres pensem que el culte al cos, lluny de ser una amenaça per la salut, té efectes positius quan s'entén com una motivació per mantenir-se actiu. El culte al cos és aquella persona que ens està mirant d'allà dalt, és aquella persona que ens dona motivació per seguir endavant. Quan parlem de cuidar el cos, sovint tendim a pensar-hi només des d'una perspectiva més física, com buscar una forma d'aconseguir un ideal estètic o com millorar el nostre cos. Però què passaria si veiéssim el nostre cos com un temple? Un temple que en cuidar-lo també cuidem la nostra ànima. Com diu una frase, una expressió llatina famosa, mens sana in corpore sano. Aquesta frase bàsicament explica que un cos saludable és fonamental per a una ment saludable. Si el cos és la casa on habita la ment, com podem esperar que una cosa tan essencial com aquesta no repercuteixi al nostre benestar emocional? Ara necessito que t'imaginis que la teva ment és un jardí. Un jardí que quan no cuides, les males herbes de la desconfiança, del dubte, de la inseguretat, comencen a floréixer. Però que quan regues amb una bona alimentació, una bona rutina d'exercici físic, en moments de cura personal, floreixen les flors de l'autoconfiança i l'autèntic benestar emocional. Quan ens sentim bé amb el nostre cos, és com si tinguéssim les eines per transformar el nostre jardí interior, fent créixer un espai ple de pau i confiança. És per això que persones que han fet de l'exercici físic una rutina diària sovint parlen del poder terapèutic de l'activitat física. Per tant, no estem en contra de la cura al cos, estem en contra de com es practica. Així que ara els meus companys explicaran com aquesta filosofia de culte al cos pot tenir un impacte positiu a la nostra salut i la nostra qualitat de vida. Així que gràcies per escoltar-me i aquest és el final de l'exordi.
La Laura, una jove universitària, va començar a experimentar trastorns de conducta alimentària en notar que el seu cercle social valorava més aquells cossos perfectes i prims. Motivada pel desig d'encaixar, va començar a dur dietes extremes i a evitar certs aliments, fins al punt que la seva salut es va veure deteriorada. La pressió constant de celebritats amb cossos perfectes no va fer que empitjorar aquest deteriorament. Bon dia, Institut Vilanova i Jurat. Nosaltres som la Míriam, el Francesc, la Maria i el Biel, i jo l'Aleix, i avui us venim a mostrar que el culte al cos és una amenaça per a la salut. Per començar, definirem les paraules claus de la nostra tesi, gràcies a una enquesta que vam dur a terme per saber com pensa la gent avui en dia. S'entén culte al cos com l'obsessió per l'estat i per l'aparença física, amenaça com l'indici pel qual es manifesta un perill, i finalment salut com el complet estat de benestar físic, psíquic i social. La tesi se'ns presenta en el dia d'avui, així que és convenient valorar el context en el qual ens trobem. És rellevant que la gran majoria de persones es comuniquen a través de les xarxes socials, per on justament es popularitza el culte al cos i on l'objectiu principal del qual és assolir un patró estètic i real. Aquests estàndards de bellesa són una construcció social i dinàmica que varia segons l'època, les tendències i les modes. Per exemple, als anys 90 es predominava l'extrema primesa, mentre que actualment es valora més l'ideal slim thick. Aquesta volatilitat dels cànons de bellesa ens demostra que no són veritats universals, que són imposats i que són inassolibles, perquè el que es considera bell avui pot deixar-ho de ser demà. Actualment també per les xarxes socials circulen perfils amb cossos perfectes, els quals reben milers de m'agrades. I també han sorgit els fit influencers, però els promotors capitalistes del culte, que fomenten uns cossos perfectes. A més, tenim en emprar anabolitzants i productes que ells mateixos et venen prometent grans canvis físics. Tot això no fa que reforçar la pressió estètica de les persones, i això és perillós. Per donar suport a la nostra tesi exposarem 3 arguments. El primer, el de l'individualisme, us farem veure que el culte al cos promou l'individualisme obstaculitzant les relacions socials. El segon, amb el nom de trastorns alimentaris, us farem veure que el culte al cos danya no només la ment sinó el cos. Finalment, el tercer argument, l'argument psicològic, l'anomenat l'argument de la deshumanització, us farem veure que el culte al cos ens redueix en mers objectes ignorant les nostres complexitats. D'entrada, aquest culte al cos és una eina per fomentar el narcisisme, un tret que disminueix la compassió i la solidaritat, perquè quan ens centrem de manera obsessiva en la nostra aparença física, inevitablement releguem altres valors fonamentals, com l'empatia o la capacitat de connectar amb els altres. Aquesta relació està demostrada per la Universitat Pontificia de l'Equador, que va analitzar 162 participants, persones que fan musculació entre l'abril i el maig del 2017. Van veure que el 40% d'aquestes persones mostrava tendències narcisistes obsessives compulsives, que, si ho comparem amb la població general, només un 1% de la població té aquests trets, segons Mayo Clinic. Les dades ens alerten. El culte al cos alimenta una forta visió egocèntrica. Però per què això és tan greu o tan important? L'empatia és essencial per a la convivència social. Segons un estudi sobre el trastorn narcisista de la personalitat, les persones amb aquest tret tenen menys activitat cerebral relacionada amb les àrees relacionades amb l'empatia. Això vol dir que com més ens obsessionem amb nosaltres i amb la nostra aparença física, més difícil ens resulta connectar amb els altres, la qual cosa ens allunya de les relacions significatives. I això, de nou, és perillós. El culte al cos és una amenaça per a la salut. De fet, el culte al cos és la priorització del cos davant la socialització. Imagineu-vos que el vostre cos és un pastís. Doncs la persona que li fa un culte al propi cos pretén mantenir aquest pastís en el millor estat possible, evitant que baixi de valor, tot i sabent que acabarà caducant. Es perd tota la vida per culpa d'aquesta obsessió, i això és perjudicial. Addicionalment, cal destacar que el culte al cos condueix a l'homogeneïtzació perquè imposa uns cànons estètics rígids, perquè quan tota una societat intenta aspirar cap a un mateix model de cos, es deixen davant de la singularitat i les diferències naturals. Aquest fenomen genera una pressió estètica sobre les persones, que al final s'acaben enretirant o aïllant per evitar sentir-se jutjades. A més, aquest procés es veu reforçat per l'elitisme, ja que només aquelles persones riques en capital econòmic i cultural poden accedir a les vies per aconseguir un cos saludable. Les persones que no hi poden accedir, malauradament, recorren a altres vies perjudicials per la salut per aconseguir aquell cos que la societat dictamina com a ideal. Per tant, fomentar el benestar, la diversitat i l'empatia és clau per superar el culte al cos. Moltes gràcies.
Bon dia a tots, soc en Pablo i a continuació s'exposa... Hòstia. Perdona. Bon dia a tots, soc en Pablo i a continuació us exposaré part dels arguments que hem preparat per defensar que el culte al cos, en el seu equilibri, no és una amenaça per la salut. Si us fixeu, en els darrers anys el debat del culte al cos ha generat molta controvèrsia. Mentre que alguns defensen que el culte al cos sovint porta efectes com els trastorns de conducta alimentària, altres assenyalen que aquesta preocupació equilibrada pel benestar físic és un motor per adoptar hàbits saludables. És cert que els TCA poden estar influenciats per la preocupació per la imatge corporal, però segons afirmen psicòlegs com la Raquel Velasco, aquestes problemàtiques tenen un origen multifactorial, com pot ser emocional, personal i emocional. Així, encara que la insatisfacció amb el propi cos pot ser un factor de risc, no és la causa principal d'aquest trastorn. L'exemple que heu posat abans de la Laura, hauríem d'analitzar bé si la Laura es plantejava un bon benestar emocional. D'altra banda, quan la cura del cos es du a terme de manera conscient i equilibrada, pot promoure un estil de vida saludable. La pràctica regular d'exercici físic i una alimentació adequada són dos pilars fonamentals per la salut. Així, ho relacionem amb el culte al cos amb la salut. Segons un metaanàlisi de l'Associació Nord-Americana del Cor, dedicar almenys 150 minuts setmanals de l'activitat física redueix el risc de mortalitat un 31%. El fet que el culte al cos pugui ser un factor de risc per patir un TCA no fa d'això una amenaça? Com hem dit, psicòlegs com la Raquel Velasco afirmen que aquestes problemàtiques no tenen un origen únic, sinó que a part del culte al cos tenen uns orígens multifactorials com ja hem dit, que poden ser emocionals, personals i familiars. Continuo. L'activitat física no només contribueix a assolir objectius estètics, sinó que juga un paper fonamental a la salut mental. Segons un estudi dirigit per investigadors de la Universitat de Göteborg i publicat a la revista de trastorns afectius, un programa d'entrenament físic de 12 setmanes, independentment de la seva intensitat, representa un tractament eficaç per reduir els símptomes d'estrès i ansietat. Un exemple clar de com la cura al cos pot ser positiu és la trajectòria de Pau Gasol, el jugador de bàsquet professional que sempre ha apostat per uns hàbits de vida saludable. La seva fundació, la Fundació Gasol, promou hàbits saludables en infants i joves demostrant que la preocupació pel benestar físic pot tenir un impacte social positiu. El culte al cos, lluny de ser una amenaça, pot ser una eina poderosa per millorar la salut física i mental, quan es basa en l'equilibri i la informació. Fomenta hàbits positius per promoure una relació positiva amb el propi cos, entenent que la salut va molt més enllà de la simple aparença física. Gràcies. Hola, bona tarda, soc la Míriam Porcel, primera refutadora, i per això m'agradaria començar desenvolupant l'argument físic de la nostra proposta, i és que l'Organització de la Salut Mental va desenvolupar una enquesta entre adolescents d'entre 13 i 19 anys i va demostrar que el 40% d'aquests afirmen que les xarxes socials els generen preocupacions pel seu aspecte físic. Tot això pot derivar en trastorns de la conducta alimentària com anorèxia, vigorèxia, pregorèxia, bulímia i ortorèxia, siguent tots aquests definicions extretes de la RAE, i que aquesta última, l'ortorèxia, siguent l'obsessió per un consum d'aliments purs, pot conduir, entre altres, a efectes devastadors com problemes immunològics, falta d'energia, esguinços, deficiències nutricionals o hèrnies. Però el culte al cos no és la raó, sinó la conseqüència. Les persones prèviament ja tenen una problemàtica de baixa autoestima, ja sigui estrès o altre tipus, i que veuen el culte al cos com la possibilitat d'en sortir-se. No creieu?
No, no ho creiem. No creiem que el culte al cos sigui una possibilitat per sortir, sinó que és el problema que ho origina, degut a que els culturistes, entre d'altres, recauen en aquest culte al cos i normalitzen arrel de la millora del cos promocionant el consum d'esteroides o anabolitzants de tal manera que es perjudica a la persona i fa que aquesta visió que s'intenta normalitzar resulti perjudicial per als més joves que valoren el cos abans per la seva aparença que per la seva funcionalitat, com passa amb el 50,9% dels adolescents, segons l'Agència Estatal del Dopatge. Tant les cirurgies estètiques com els suplements, si no són perjudicials per la salut, és a dir, si no arriben als extrems, aleshores no tenen per què ser una amenaça, no? Pots repetir? Sí. Tant les cirurgies estètiques com els suplements, si no són perjudicials per la salut, és a dir, no arriben als extrems, aleshores no tenen per què ser considerats una amenaça, no? Tota amenaça és una amenaça perquè augmenta les probabilitats i això està recolzat per la comunitat científica que relaciona el culte al cos amb aquests trastorns i obsessions degut a que augmenten exponencialment aquestes possibilitats, com podeu observar aquí, on al cercar culte al cos el primer que ens apareix és la relació amb diversos trastorns alimentaris i cal recordar que aquests canons rígids ens objectifiquen, uniformitzen i deshumanitzen. Són molt més complexos, són més que cossos, són persones amb sentiments, interessos, curiositats, amor i hem d'evitar desconnectar-nos de la nostra essència autèntica perquè ens objectifica, uniformitza i deshumanitza. Sí? En l'exemple anterior posava una cosa que posava que era com l'afectació molt limitada al culte al cos, però nosaltres seguim defensant que l'equilibri no és el culte al cos. L'equilibri efectivament no és el culte al cos. El culte al cos és un desequilibri que no pot ser altra cosa que una amenaça perquè és una pràctica que no només no promou la salut, sinó que provoca la mort, com passa amb aquest culte al cos. Moltes gràcies. Bon dia, jurat, bon dia, companys, bon dia, oients. Jo em dic Daniela i com bé ha presentat el meu grup, nosaltres defensem que el culte al cos no és una amenaça per la salut. És innegable que sota el context de cuidar el cos, algunes persones desenvolupen problemes de salut. Però és just culpar el culte al cos o el problema és la manera en com es du a terme? Si fos la causa directa, per què no afecta a tothom? El problema no és cuidar-se, sinó fer-ho sense mantenir un equilibri. Un argument per reforçar aquesta idea es podria trobar a la filosofia moral d'Aristòtil. Aquest filòsof defensa la virtut com a terme mitjà entre els extrems. Això, aplicat al culte al cos, vol dir que la salut estaria en equilibri entre la negligència i l'obsessió. A partir d'aquesta idea queda clar que la moderació és essencial. Això demostra un cop més, companys i companyes, que el problema no és voler cuidar el cos, sinó portar-ho a l'extrem fins al punt de convertir-ho en una obsessió. D'altra banda, com vosaltres heu dit, que trastorns són la causa directa, són la causa directa d'aquests trastorns, el culte al cos, nosaltres hem trobat estudis, com per exemple a la Universitat de Múrcia, que trastorns com la vigorèxia o l'ortorèxia no són conseqüència directa de cuidar el cos, sinó de factors com la baixa autoestima, el perfeccionisme o la pressió social. Han relacionat aquests trastorns amb necessitats psicològiques no ateses, com la cerca d'atenció o la superació de traumes com el bullying. Creieu que la paraula culte té una connotació positiva o que busca l'equilibri? Crec que cada persona hauria de trobar l'equilibri entre, o sigui, què consideren ell que és l'obsessió i la negligència. És algo totalment personal, considerem. Això coincideix amb la idea que el problema rau en com es viu el culte, no en el culte en si. Els mateixos estudis destaquen que l'ús d'esteroides o substàncies perilloses per augmentar la massa és un símptoma d'una disfunció psicològica, no una causa inherent als hàbits saludables.
El moviment Body Positive vol promoure l'acceptació del cos, però alguns el critiquen perquè podria justificar hàbits poc saludables. L'experta Irene Quintana, entre la salut, defensa que s'ha de trobar un equilibri entre la salut física i la salut mental, sense caure en cap extrem. En conferències i entrevistes ha explicat que el culte pot convertir-se en una obsessió, sobretot per la influència dels mitjans i les xarxes socials. I no considereu que això mateix que acabes de dir, que el culte al cos pot esdevenir una cosa perillosa, això ja no fa que sigui una amenaça? Crec que aquesta pregunta l'heu fet abans al meu company i tornem a dir que és perillosa si vas a l'obsessió a l'extrem, però no cal arribar fins a aquell extrem. La comparació amb els medicaments és útil per il·lustrar la diferència entre eina i abús. Com assenyala Xavier Serra Besalú, la moderació és clau. Els medicaments salven vides quan s'usen correctament, però esdevenen perillosos en excés. De la mateixa manera, cuidar el cos és beneficiós si es fa des de l'equilibri, no des de l'obsessió. Aquesta idea s'alinea amb la visió d'Aristòtil del terme mitjà i amb estudis mèdics que diferencien entre activitat física saludable i compulsiva. Moltes gràcies. Hola, soc el Biel i us vinc a presentar la refutació 2 a favor de que el culte al cos és una amenaça. Vosaltres heu començat dient que si no passen tots aquests casos problemàtics en la totalitat, no es pot considerar un problema. Ara bé, com veus hem exposat amenaça, segons la definició de la RAE, es defineix com l'indici d'una possibilitat. Per tant, si vosaltres mateixos, com heu admès, el culte al cos pot devenir en aquests conductes problemàtics, no ho podríem considerar una amenaça. És més, segons la vostra perspectiva, llavors, drogar-se, fumar, no estaria malmès perquè la totalitat de la gent que fuma, per exemple, no té càncer o la totalitat de la gent que es droga no té sobredosis, però tot i així una gran part d'aquesta gent sí que ocasiona aquests problemes. Seguidament, heu dit que els medicaments són un problema, no són un problema sinó els que s'utilitzen, però així esteu ignorant que el problema del culte al cos no és individual sinó estructural. No creieu que les xarxes socials tenen un paper molt important en què decidim fer i com ho decidim fer, o les empreses al vendre els seus productes? Ara, a la primera refutació, heu afirmat que els medicaments són bons quan s'utilitzen correctament, però creieu que tota la gent, exemplificant-la, una noia de 13 anys, creieu que té la maduresa i responsabilitat suficient com per poder utilitzar bé aquest medicament, saber com utilitzar-lo? Doncs responent a això mateix que ens has preguntat tu, creiem que la maduresa és un concepte molt subjectiu. Per tant, no té res a veure amb l'edat. Així que sí. No depèn realment de l'edat. Per tant, si una persona de 12 anys es creu suficientment madura, pot consumir aquests medicaments. El problema no és l'edat, jo en cap moment em refereixo a l'edat, pot ser fins i tot, per exemple, una persona major d'edat, com bé tu has dit, l'edat no implica maduresa, però sí que ho implica, per exemple, factors socioeconòmics que puguin fer-te accedir més o menys coneixement, factors cognitius, factors psicològics, i per tant, no penseu que a les xarxes socials hi ha molt poc control respecte a tot plegat? Creieu que realment els usuaris, per exemple, d'Instagram, com us hem exposat, són realment tots responsables i poden discernir quins medicaments són bons i quins no? Seguint, com us hem exposat, el culte al cos té perjudicis a nivell físic, emocional i psicològic. Fomenta el narcisisme, la deshumanització i la socialització. El problema, com hem esmentat, és que foment ve causat per l'elitisme i el capitalisme, que ens porta a comprar aquests productes que danyen la nostra salut emocional i mental. M'ha semblat abans que feies una comparació amb fer esport, el que seria el culte al cos, i les drogues i el tabac, que també és una droga, vaja, és així? No, jo no he fet una comparació entre fer esport i el tabac i drogar-se.
jo en cap moment m'he referit així. El que sí que m'he referit és en l'obsessió, que és el que és el culte al cos. El culte al cos és una devoció, per això no estem parlant de cura, sinó que estem parlant de culte, i per tant s'ha de tractar com a tal. Córrer no està malament si es busca la salut. Córrer està malament si es busca una estètica basada en cànons estètics imposats externament i no per la voluntat pròpia de ser millor i de ser més feliç. Això és tot. Gràcies. Hola, sóc la Maria i en nom del meu equip primer m'agradaria agrair a l'equip contrari per permetre'ns tenir un debat tan enriquidor i al públic i al jurat per escoltar-nos. Al llarg del debat hem defensat fermament que el culte al cos, tal com es concep a la societat actual, representa una amenaça alarmant per la nostra salut. Hem vertebrat el nostre argumentari a partir dels 3 tipus de perjudicis que pot tenir en la nostra salut: a nivell físic, a nivell psicològic i a nivell social. Al llarg de tot el debat hem coincidit amb vosaltres que és crucial practicar hàbits beneficiosos, tal com és córrer, per exemple, o com vosaltres mateixos heu dit, amb la trajectòria que podem observar en Pau Gasol i el bàsquet. Però, com heu dit vosaltres, el problema no és cuidar-se, sinó com es fa. I quan parlem de culte al cos hem d'entendre aquest terme tal com la societat actual l'entén i tal com la comunitat científica l'entén. I això és una obsessió pel propi estat físic que impulsa una persona a dur a terme pràctiques per encaixar en uns certs paràmetres de bellesa. Després us hem preguntat si el culte al cos podia tenir connotacions positives, però vosaltres heu dit que era una cosa totalment personal, cosa que és problemàtica si en un debat recaiem en l'escepticisme a l'hora de fer definicions. També vosaltres mateixos heu dit que el culte al cos té efectes positius si ho entenem com una cura, però nosaltres ja hem refutat aquest argument i us hem fet veure que això no és el culte al cos. I hi ha molts estudis que avalen la nostra definició. Crec que puc parlar per tots i afirmar que tothom aquí vol procurar que tots i totes tinguem salut. Tanmateix, això és possible sense replantejar-nos la importància que donem a la nostra aparença física i com releguem, a part de la nostra identitat, la funcionalitat del nostre cos i la salut d'aquest, i no només del cos, sinó de tota la nostra persona. Per la idealització d'uns cossos irreals i totalment inassolibles que desperten l'obsessió en la societat per dur a terme pràctiques que són molt nocives, que són pràctiques pròpies del culte al cos. Per això és fonamental anomenar les coses tal com són i adonar-nos dels gravíssims perills que té el culte al cos, perquè aquesta és l'única manera i és el començament de com podem solucionar aquesta problemàtica i com podem fer que persones com la Laura, que us hem exposat a la ponència, tinguin la vida feliç i sana que es mereixen. Moltes gràcies. Bon dia a tots, jurat, companys. Soc la Paula i a continuació parlaré sobre la conclusió del debat en contra. Primer de tot, responent a la conclusió, nosaltres ens referíem, nosaltres en cap moment hem dit que l'escepticisme, que qualsevol cosa portada a l'extrem, ens referim que qualsevol cosa portada a l'extrem és un problema. També volem comentar que el culte al cos no és la raó, sinó la conseqüència. Vull dir, no és el motiu pel qual estàs malalt o estàs malament, sinó és una possibilitat que veiem d'en sortir-se a través del culte al cos.
el límit se'l posa un mateix i no... De fet, hem il·lustrat amb l'exemple de la muntanya que el culte al cos pot ser un gran motor per mantenir-se en una vida activa i saludable. És aquella inspiració que ens empeny a superar-nos i a cuidar-nos millor. A més, diversos estudis han demostrat que la pràctica regular d'activitat física no només afavoreix la condició física, sinó que ajuda a reduir l'estrès i l'ansietat i genera benestar general. Exemples com el de Pau Gasol, que ja ha dit el meu company, evidencien com una relació equilibrada al culte al cos pot tenir un impacte positiu en la societat, promovent hàbits saludables a molts joves i molts infants. En definitiva, quan es practica amb moderació i consciència, el culte al cos no només no és perjudicial, sinó que esdevé una eina fonamental per millorar la salut i el benestar, afavorint un estil de vida més equilibrat i satisfactori. Moltes gràcies.